Se puede ser viladecanense en catalán, en castellano con diferentes acentos e incluso en la lengua de los recios bereberes del Rif. És només un fragment del pregó que ha fet el guanyador de l'últim Premi Planeta, Lorenzo Silva, veí de Viladecans des de fa 5 anys, només ha tingut paraules d'elogi per a la ciutat. Para bien o para mal he recorrido bastante mundo, y no solo dentro de España. Y hay lugares donde tú llegas y notas enseguida que no eres bienvenido, o bueno, se te consiente, se te tolera, ¿no? Y hay otros lugares donde tú rápidamente te puedes incorporar. Y este es uno de esos lugares. Yo creo que las personas debemos ir buscando esos lugares. L'alcalde Carles Ruiz ha destacat el caràcter participatiu de les festes. A Viladecans, sobretot la seva festa major, és el lloc que organitzen els barris, les entitats, la gent de les associacions i, evidentment, totes les activitats que estan pensades per nens, per gent gran, per gent jove. És una festa multitudinària. És el moment que Viladecans, després de l'estiu, es troba al carrer. Acabat el pregó, que s'ha fet al cúbic per l'amenaça de pluja, els castellers de Viladecans han aixecat dos pilars. Els assistents han ajudat a fer pinya i han aplaudit l'actuació. Més tard, el Piro Musical ha fet alçar la vista desenes de viladecanencs que han gaudit dels focs al Parc de la Marina.